coneixem a l'últim projecte en què ha participat en Xavier Ramiro, ell és il·lustrador i el tenim a nosaltres perquè ens parli de Life on Us. Molt bon dia, Xavi. Bon dia, Laia. Com gràcies estàs? Per convidar-me. Molt bé, merci. Gràcies per venir el dia tot i presentar-nos Life on Us. És un llibre, de fet, que difícilment el trobarem aquí perquè està a Austràlia. Ha sortit a Austràlia, tot i que és sota el segell, un segell molt important australià que es diu Hardy Grant, i hi ha moltes possibilitats de que segueixi apareixent a altres llocs del món. De fet, vaig parlar amb les editores per dir-los que m'havies convidat al programa i em van dir que mirarien de treure una versió en català. Ah, mira que bé! Cosa que fa molta il·lusió. Mm. Sí. Explica'ns com et sorgeix, no?, aquesta oportunitat de poder participar en un projecte que està pràcticament a l'altra punta del món, no? Sí, jo no puc il·lustrar més lluny, ara ja venen en un altre planeta. Doncs va aparèixer perquè habitualment treballo, quan treballo a Catalunya, diguem, és una feina que tracto jo directament, però en altres països del món habitualment tens algun representant que et porta, et representa, no? Et porta la feina. En el meu cas tinc una agència que es diu Bright Agency, que està a Londres, està a Nova York, està una mica arreu del món, i que em representen, i per tant quan ve algun client buscant una il·lustradora o un il·lustrador, els hi presenten algunes feines que consideren que poden encaixar amb el que demanen. Mm-hmm. Aleshores van presentar la meva feina i els hi va agradar i gràcies a això vaig poder fer aquest projecte. Perquè Life on Us realment és un llibre didàctic que explica'ns què ens vol mostrar, perquè crec que és interessant perquè està vinculat en el món de la salut, no? Sí, és un llibre que diu tot el que viu dins nostre però no és amb nosaltres, no? Perquè realment hi ha un munt de... O sigui, des de la part, diguem, més petita, que són virus, bactèries, no?, tota mena d'habitants que tenim o podem tenir dins del nostre cos, fins a personatges més tenebrosos i més grans que ens poden envair. Resulta tot un catàleg impressionant d'elements que poden afectar la nostra salut. Sí, sí. En tot cas, clar, el context és un context infantil i per tant aquí la feinada era explicar-ho d'una manera divertida. Uh-huh. Coses que de vegades són bastant fortes. I que moltes vegades recorrim a la il·lustració per mostrar coses que potser no són tan agradables, no? Sí, de fet, jo crec que aquesta és una de les grans qualitats de la il·lustració. El fet de poder explicar d'alguna altra manera coses de que per elles mateixes o no són prou interessants o són massa potents o no es cauen en aquell moment. No? En aquest cas, clar, vaig haver de fer un procés de documentació de totes aquestes malalties, de tota mena de paràsits que poden viure dins nostre, que he de dir que moltes vegades em traien les ganes de dinar. I la meva feina també consistia en convertir això en unes imatges, en unes il·lustracions que fossin divertides, interessants, didàctiques i atractives. Uh-huh. Explica'm una mica més en profunditat aquest procés d'investigació també, no? Uh-huh. Des de l'editorial o qui fos de la part que et van dir, vale, necessitem mostrar i il·lustrar certes malalties, no? Te van dir exactament el que era i una mica com ho vas treballar, no? Sí, és un llibre escrit per en Tim Flamery i la seva filla Emma, els dos són científics importants d'Austràlia. En Tim diríem que és un personatge bastant reconegut i mediàtic en aquell país. I han escrit diversos llibres molt interessants i van escriure aquest i me'l van enviar sense il·lustracions, clar, mm-hmm. Simplement el text. Llavors, a mesura que jo anava llegint, havia de imaginar, pensar com poder plasmar amb dibuixos el que escrivien. Uh-huh. Aleshores va ser un procés de documentació que sempre és interessant, però que en aquest cas va ser potent, perquè pensa que estem parlant de vegades de malalties que et poden deixar molt malament, d'insectes que et poden implantar determinats ous a l'ull, per exemple, coses bastant potents. Llavors va ser un procés interessant i després va haver una segona part que era de poc a poc trobar-li com aquesta, fer-li la volta, trobar-li aquesta gràcia, trobar-hi aquesta potència estètica, que de fet dona molt de sí, perquè com tampoc no es volia un realisme, la manera de poder mostrar tots aquests personatges pot ser molt divertida de dibuixar. Mm. De fet, a mi m'agrada molt més dibuixar aquesta mena de coses, o coses més surrealistes, o coses més fantasioses,
que el dia a dia, que també em pot interessar, però que és com menys atractiu, no? És com, bueno, més habitual. Ens pots explicar l'afinitat didàctica? O sigui, jo no sé si te van explicar la finalitat didàctica que té aquest llibre pels nens, no? Perquè al final estan explicant malalties que segurament molt poques persones les coneixen. No sé si en Austràlia, per la cultura que tenen, té alguna finalitat en concret. Jo crec que és una manera de fer conèixer la ciència als més petits. I tota aquesta part de la ciència, tot i que ens pot resultar una miqueta, ens pot transversar una mica, també és molt interessant i molt atractiva, perquè és una manera també de conèixer-nos a nosaltres mateixes, no? Del nostre cos, i d'una mica de la complexitat d'aquest món, no? Que realment és molt complexa i hi ha moltes coses terrorífiques, però meravelloses a la vegada, no? Jo crec que si ho mires tot també des d'un punt de vista científic o des de la curiositat, també és molt interessant, no? Veure la varietat tan increïble que tenim en el nostre planeta de coses bones i de dolentes. Per tu va suposar un repte participar en aquest projecte? Em va impressionar el tema d'Austràlia, perquè tot i que jo he publicat en altres països, i he publicat als Estats Units, he publicat a Corea, vull dir que estic acostumat, a Austràlia no m'ho esperava. I he de dir que jo havia sentit parlar molt bé d'Austràlia en aquest aspecte, com que el món editorial era com molt obert, i molt, molt amable, i la meva experiència va ser molt, molt bona. Aleshores, el primer moment, quan a tu t'arriba un encàrrec, sí que t'espanta una mica sempre, perquè hi ha com un desafiament, no? Com ho faré això? Com ho dibuixaré? Seré prou bo? Seré prou divertit? Em passaré de la ratlla? Em quedaré curt? I hi ha una feina de a poc anar elaborant, a partir del teu discurs gràfic, que ja el tens, però anar elaborant la manera de mostrar-ho. Això és, jo ho visc almenys amb un cert nerviosisme, ho reconec, però també és molt interessant. I veus com a poc, a mesura que vas treballant, vas trobant el punt, la manera, cada cop vas fer més il·lustracions, les vas veient juntes, vas veient que funcionen unes amb les altres i arriba un moment que comença a anar tot sobre rodes. No? Comences a estar com més tranquil, comences a veure que ja ho tens una mica més dominat. Si les editores et diuen que els agrada molt i que està molt bé, doncs bueno, tot això va remuntant aquest nerviosisme i cada cop gaudeixes més. Quan vas començar a publicar fora de Catalunya? Doncs mira, ara farà uns 6 o 7 anys que vaig començar, que va coincidir amb aquests representants, perquè jo fins aleshores no ho havia pensat, sí que de tant en tant ho havia imaginat o veia alguna companya o company que ho feia, però anava tenint feina i doncs pensava, bueno, ja. I quan vaig, va haver un moment que vaig decidir que em van venir ganes de començar a fer-ho. I vaig estar un temps a recerca d'algú que em representés i un cop ho vaig trobar, ho vaig aconseguir, doncs a poc em van venir aquestes feines de l'estranger. I respecte a l'iPhone AS, ens podries explicar alguna malaltia que et fes gràcia i compartir amb nosaltres que potser ens pot sorprendre i com l'has acompanyada amb la teva il·lustració per representar-la? A mi em fa molta gràcia els paràsits. Els paràsits, no? Que són tots aquests bitxos que en algun moment normalment perquè menges alguna cosa en mal estat o no prou cuinada, no? Es posen dins el teu cos i comencen a viure. Hi ha alguns que poden fer molts de metres dins teu, que és impressionant, no? Vull dir que estan plegats. Aleshores, això és bastant repugnant. Sí, espero que no ens passi mai. Tot i que jo d'adolescent vaig ser una època que sospitava que tenia una tènia, perquè per molt que mengés no m'engreixava mai, ara ja no em passa. Però em va semblar com molt divertit de dibuixar-los. No? Ens el pots ensenyar? Sí, n'hi ha uns quants. Perquè Déu-n'hi-do, és gruixut el llibre, vull dir que estem parlant d'un volum bastant gran d'il·lustracions, eh? Sí, molt gran, molt gran. Mira, n'hi ha, mira, és que ara ho veig, perquè hi ha tot el tema, n'hi ha que se't posen al cervell. Que això també deu fer molt poca gràcia. Sí, bastant poca gràcia. No sé si les idees, no? D'altres que venen, per exemple, de les caques dels nostres animals domèstics, que les hem de recollir en compte, no? Perquè el gat. Sí, perquè pot ser que, no? Aquestes caques, doncs, de vegades, segons on hagin posat el morro als animals, aviam se'ls trobo. Bueno, hi ha aquests
que se't van menjant a poc a poc. Van viatjant, no? Es diuen els viatjadors, no? Els que viatgen, i van viatjant pel teu cos i se't van menjant trossets a poc a poquet. O sigui que fas una mica d'entrepà d'aquests bitxos. I per aquí tenia... Bueno, hi ha alguns, mira, aquí hi ha una bona col·lecció, que van corrent pels teus intestins, també, vigilant i buscant aviam què troben, de bo, que clar, a més com... Som una font d'aliment. I alguna et pot sortir pel culet i tot. Sí que et vull preguntar per les referències, com perquè tinguis aquesta imaginació, aquesta creativitat de posar-li cara a tots aquests paràsits, com ho has treballat, això? Doncs a mi m'agrada, vull dir que realment m'agrada dibuixar coses en el sentit de l'humor i m'agrada riure'm quan ho estic fent, i si a mi em fa gràcia, penso, bueno, si a mi em fa gràcia, algú més li heu de fer, no sé si a tothom. I aleshores, clar, era... bueno, ara fa uns anys que ja tenim els il·lustradors, ens va molt bé tot el tema de buscar les imatges per internet, perquè abans havies d'anar a la biblioteca, havies de buscar en un munt de llibres, era molt farragós, ara realment hi és tot. I amb molts detalls, de vegades massa detalls, segons el que busques. Aleshores era buscar el bitxo en qüestió, estudiar-me'l una mica, intentar fer una representació d'ell prou acurada, perquè no es tractava tampoc de que sigui absolutament diferent, és que ara m'he recordat d'un, aviam si el veig mentre que parlo. O sigui, fer una representació prou acurada, veus aquest, per exemple, que té com tot de petits ganxos que se't van enganxant dins del cos perquè no els puguis expulsar si vas al lavabo o alguna cosa. Ai, que fort! I estan com a casa seva. Veus, arriba un moment que, clar, el nostre cos és casa seva i estan super a gust. Aleshores, doncs, intentar mantenir aquestes referències, també amb el tema d'insectes, no? Doncs hi ha moltes mosques que porten malalties, segons quins països. Per tant, que s'assembli una mica de realitat, però entenent que no és un llibre divulgatiu en un sentit científic pur, després ja tindrem una altra edat si els interessa per fer-ho d'aquesta manera, doncs trobar-li aquesta gràcia, caricaturitzar-los, una mica com si fessis una caricatura d'una persona, d'un insecte. I amb el tema dels virus i aquests elements tan petits, encara tenia més màniga ampla, perquè moltes vegades entre ells són molt semblants, llavors em donava molt de joc per dibuixar-los com volia, i jo la veritat és que em vaig regalar bastant, perquè doncs vaig aprofitar per posar molts de colors, intentar fer-los molt diferents entre ells, perquè això també pot ajudar la mainada entendre doncs que, bueno, que són diferents, no? Que no tots són el mateix. Mira, coses que et poden passar també. Ah, sí! Això potser passa, a mi m'ha passat és? Alguna vegada de fer dues coses alhora, sí. I no saber com enfrontar el problema. La veritat és que és molt divertit com has reflectit tot plegat, Xavi. Ens hem quedat ja sense temps. Molt bé. Però moltíssimes gràcies per haver vingut al Teatre de Tot, presentar-los l'iPhone As. Jo espero que arribi en català, no? O d'alguna forma poder-lo aconseguir des d'Austràlia. Es pot aconseguir per internet, la versió física, i llavors la versió digital, des de Kindle, d'Amazon, Apple Books, està a la venda. Vull dir que si us ve de gust practicar l'anglès amb la mainada, és el moment. Clar, jo crec que és molt bon moment, sí, per poder-los doncs, introduir l'anglès i, a més, d'una forma divertida i també didàctica. Doncs bé, moltíssimes gràcies. Molta salut. I tant, molta salut. Doncs bé, ens veiem a la propera, Xavi.